si us sembla, comencem amb força puntualitat els dos blocs de taules rodones d'aquesta tarda, en el marc d'aquest live Biogest, que porta per títol Els reptes en un context de canvi climàtic i oportunitats per posar en valor els serveis ecosistèmics del bosc. Llavors, ho hem organitzat amb dues taules rodones, que esperem que trobeu interessant. Tinc la mala sort de moderar aquesta taula després del dinar, per la qual intentaré cridar una mica i que siguem tots bastant dinàmics perquè ningú se'ns adormi. I primer en Matías Brumer, que ell i jo representem la xarxa per la conservació de la natura, que també som socis del projecte Life Biogest, que us explicarà una miqueta tot el que s'ha treballat en el marc d'aquest projecte en l'àmbit de la incentivació i la compensació de la propietat forestal per afavorir la implementació de les mesures de conservació de la biodiversitat. I després jo us presentaré amb qui comptem amb aquesta taula rodona perquè puguem fer una mica de tertúlia. Si vols, Matías. Llavors començo ja, no m'allargaré massa. No m'apareix la presentació a la pantalla, però si no és igual, vaig mirant una mica cap a dalt i... mira, ja està aquí, perfecte. Ja d'entrada mencionar un error, que és que aquí no he posat els col·laboradors. Òbviament aquesta acció no l'hem fet sols, és la xarxa, sinó que hem tingut el suport tant del Consorci com el CPF i el rest del Consorci en tot plegat, però especialment, i ja passo aquí a la primera diapositiva, del Consorci Forestal i del Centre de Propietat. I faig una petita pausa dramàtica, no per dramàtic, sinó per rellevància i interès, perquè crec que és remarcable que en un projecte hem treballat colze a colze una diversitat molt gran d'actors. Bé, bàsicament l'objectiu en quant a l'anàlisi de les eines de finançament s'ha centrat en 3 punts bàsics. Primer, conèixer una mica quins són els diferents incentius i mecanismes que existeixen, no només a nivell forestal, sinó també de biodiversitat, que es podrien utilitzar per a compensar costos o també valorar els beneficis, com els que sorgeixen de la gestió que han explicat aquest matí les meves companyes i companys del projecte. Després, justament valorar aquests costos i beneficis que resulten d'aquestes accions de gestió al bosc, que això de fet ho ha fet l'Helena, que també està a la taula rodona, i finalment hem entrat una mica més en detall per debatre amb actors del sector alguns d'aquests incentius que hem analitzat al principi. Bé, no vull avorrir-vos i més després del dinar, que potser voldríem fer més la migdiada que una altra cosa, però bé, bàsicament hem analitzat tant incentius fiscals com tributaris com també les mesures del FEADER o altres que podrien contemplar-se com a incentius per la gestió forestal que integri mesures de millora de la biodiversitat. No vull entrar en detall en cap d'ells ara mateix, ja en parlarem en 2 diapositives després d'un parell. Potser remarcar en quant a fiscals l'IBI, que potser alguns no el coneixeu. Aquí des de la xarxa s'ha imposat que el 0,5% de l'IBI es pugui dedicar a la conservació de la natura. Això podria ser un mecanisme interessant també per a mesures com les que s'han implementat al Biogest, l'impost sobre el CO2 i tot el que ja s'està utilitzant avui en dia. I després altres iniciatives com el projecte Life Climark, que també ha integrat, per exemple, l'IBP, que ha sigut resultat també d'aquest projecte i s'ha integrat dins del Life Climark, que també és un mecanisme que intenta canalitzar fons, però en aquest cas privats per a la gestió forestal. No només per la gestió de la biodiversitat, sinó també amb altres potes, i això ho explicaria molt millor el CPF, però també per temes de prevenció d'incendis o regulació del cicle hídric, etc. Bé, com veia que no em volia entretenir, segueixo endavant. Dir només que s'ha fet un anàlisi dels costos i beneficis
de les actuacions que s'han portat a terme al projecte, que és tot el que han explicat el Jordi, el Mario, etc., no? Les Tereses aquest matí. I aquí la primera dificultat, de fet, ha sigut trobar algú, i vull remarcar també les dificultats que ens hem trobat al projecte, trobar algú que ens sàpiga tant de què estem fent al projecte, no? I com estem intentant el que deia la Teresa, no? Fer una gestió que molta propietat ja està fent, però que en alguns també pot ser nou, no? I a més en un context com és el nostre que s'ha de conèixer, no? Per tipus de sistemes forestals, etc. Llavors, bàsicament, vam topar amb l'Helena, que ha fet un molt bon i molt gran treball fent un anàlisi dels costos d'oportunitat, no? El cost d'oportunitat de passar d'una gestió i estàndard de la Surgest a integrar aquestes mesures de biodiversitat en aquesta gestió. Important mencionar aquí que no ha estat objecte principal del projecte i no ha estat integrat des de l'inici aquest anàlisi dels costos de les actuacions que s'han fet al final al bosc, en quant a quan triga la persona a anar al bosc, quin és el cost per fer l'IBP. Això no s'ha fet des de l'inici, sinó que s'ha fet a posteriori amb el consorci. Llavors, els càlculs que s'han fet dins del projecte s'han d'agafar amb precaució perquè són una estimació en base a l'experiència i dels socis del projecte, bàsicament. Llavors és una primera aproximació. No obstant això, s'han tret informació interessant com és la que podeu veure aquí, que és bàsicament que els menors costos venen associats a valors de la fusta morta i també el treball del motoserrista i en realitat on més cost hi ha és a la direcció d'obra i el marcatge dels arbres o l'IBP. És a dir, en realitat la creació de la fusta morta i el treball al bosc no és tan elevat el cost, sinó on més percentatge del cost addicional que suposa la integració de mesures de biodiversitat venen derivats de la direcció d'obra, sobretot. Remarcar aquí també que s'ha recollit, òbviament, la integració de la mesura de la biodiversitat en el bosc té importants beneficis socials, com els que hem comentat aquest matí. No obstant, donar-li un valor econòmic a la biodiversitat és una tasca molt difícil i que encara queda pendent. Llavors hem pogut fer una aproximació d'aquests costos, però integrar els beneficis tant per a la societat com a la propietat és una cosa que haurem de fer en futurs projectes. Bé, després d'això, bàsicament, teníem allà un llistat d'incentius, teníem més o menys una idea dels costos que hi podria haver, tant directes com indirectes, associats a aquestes mesures de gestió. Llavors el que hem dit, parlem-ho, i amb qui? Òbviament amb la gent del sector. Vam fer-ho una mica amb petit comitè per fer taules rodones, per tenir discussions constructives i ho vam centrar al voltant de quatre incentius concrets. En primer lloc ens vam centrar en la nova línia que va treure el CPF aquest any per el foment dels serveis ecosistèmics als boscos, que de fet reflexa molt també la realitat que hem treballat al projecte. És a dir, hi havia una línia que era segregativa per incentivar a compensar sobretot els drets de tala i serveis ecosistèmics, a més de l'inscripció en el registre de la propietat rodals de boscos madurs o senescents i una altra de mesures integratives, on bàsicament moltes de les propostes de gestió segurament aniran enfocades en el que hem fet també aquí al projecte. I corregiu-me, Teresa, si he dit alguna cosa que no és certa. Llavors dir que d'alguna manera tota aquesta feina que s'ha fet al projecte a nivell de mesures compensatòries es veu realment reflexades ja avui en dia a través del CPF i la Direcció General de Boscos. Bé, dir també que, i passo a sota, cap a la dreta,
Vam discutir les reserves forestals que ja s'han anat imposant des de la Diputació de Girona i segons el meu parer, això no ho he comentat amb les companyes, penso que segurament també ha sigut una font d'inspiració, sobretot per aquesta segona línia de l'ajut que ha tret el CPF allà per tot Catalunya. I añadir que el conveni que serà subjecte per a aquesta subvenció reflecteix, per suposat, molt el de la Diputació, però també el model que s'ha treballat dins del projecte, el model de contracte per drets de tala. Més enllà d'això, pujo a dalt a la vostra dreta el registre de finques amb iniciatives de conservació del patrimoni natural i la biodiversitat, que recentment s'ha aprovat el 29 d'agost. També es va incloure en la discussió i en el debat perquè es va considerar interessant que en un futur pot ser iniciatives que promoguin accions de gestió com les del projecte, integrar mesures de biodiversitat en l'instrument d'ordenació forestal, podrien inscriure's al registre. Això va ser objecte de debat. I per últim ja Life Climate, que us havia comentat, que ha integrat també l'índex, l'IBP, com a criteri per a valorar la biodiversitat dins del projecte. I seria un mecanisme de finançament privat per a suplir els costos addicionals que la propietat ha d'assumir per integrar millor la biodiversitat en la gestió forestal. Això és bàsicament el que jo us volia introduir, perquè crec que a la taula hi ha persones que en saben molt, i molt més que no pas jo, i de fet també entre el públic, i per això passo de nou la paraula a la Sandra, que us presentarà la taula. Gràcies. Moltes gràcies, Matías. Molt bé, doncs ara sí us presento les persones que tenim aquí a la taula. Comencem per allà amb en Jordi Reixacs, de l'Associació de Propietaris Forestals Miralles Urpinell. Ell n'és fundador i actual president i ja ens explicarà una mica més els detalls, però estan ubicats a l'Anoia Sud i integren 13 municipis i 19.000 hectàrees forestals. També seguint tenim amb nosaltres en Joan Lluís Avian, el director gerent del Centre de la Propietat Forestal. Tenim també l'Helena Gorris, com deia en Matías, del Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya i a més també que forma part del cap del grup de Socioeconomia i Governança Rural i que ha fet alguns dels estudis que esmentava ara en Matías. I aquí també amb nosaltres en Marc Vilaur, director general de Polítiques Ambientals i Medi Natural. Agrair-vos que hagueu fet l'esforç d'estar aquí amb nosaltres. I entrem després, òbviament, amb el que és el títol d'aquesta taula rodona, amb el tema de la incentivació i la compensació. Però abans, per anar escalfant una mica motors, sí que us voldríem demanar una mica, s'ha esmentat al llarg una mica de la jornada, hi ha diversos estudis que una mica el que ens aporten és que de les principals motivacions que mou a la propietat forestal per fer gestió de millora de les seves finques, aquesta és una motivació, però a vegades, malgrat això, ens trobem que quan hi ha per part de l'administració pública hi ha mesures o propostes d'aplicació de mesures per fer actuacions de conservació en aquestes finques privades, es veu més com una càrrega o una dificultat o un entrebanc que no pas tant com un avantatge. I una miqueta en aquest context, vosaltres quins creieu que són els principals reptes cap a on hem d'avançar per superar aquesta situació i que realment, més enllà d'aquesta incentivació que després parlarem, creieu que podem treballar? Jordi, si vols. Sí. Hola, bona tarda, gràcies. Jo una mica faré la resposta des del context de l'associació nostra i del territori en què estem, que és l'Anoia Sud, que és un territori diferent de la riquesa que tenim a tot Catalunya i les problemàtiques poden ser diferents quan parlem d'alta muntanya, quan parlem de Montseny o quan parlem de zones com l'Anoia. Primer de tot, el paper de l'associació, en aquest cas l'associació va estar fundada fa 12 anys, dius, quin és el paper de l'associació?
més que representar els propietaris inicialment, el paper de l'associació és reconstruir, és a dir, trobar, com qui diu, els propietaris en una zona en què la paraula de partida és la que s'ha dit en la conclusió final, és abandonament. Abandonament del sector econòmic forestal, abandonament fins i tot del sector agrari i fins i tot de les activitats rurals. En aquest context, l'associació, per tant, té una primera missió, que és de reconstruir una idea de territori i, per tant, l'associació sempre treballa des del primer moment amb una clau de paisatge, amb una clau de territori, perquè a partir d'aquí poder fer propostes de tornar a posar en valor el valor de les finques, el valor del paisatge, tant pels propietaris com per la població i el territori en general. De fet, a l'associació vam ser pioners en la redacció de Pla Conjunts, potser ja fa 9 o 10 anys, oi? I en aquell moment, evidentment, potser el discurs prioritari de l'associació era la prevenció d'incendis, i amb els Pla Conjunts es van implementar o es van definir les zones prioritàries, tota l'estratègia d'incendis en aquell moment de tercera generació, i aquí seguim treballant i, a més, s'ha de dir que darrerament s'han anat incrementant moltíssim els ajuts, però sempre estem parlant de la majoria d'ajuts per a les zones de prevenció d'incendis, per a les zones prioritàries. La sensació és que a dia d'avui les pertorbacions climàtiques ens fan anar a remolc de la situació i a dia d'avui els incendis ja de sisena generació ja potser han passat ja a una altra pàgina i només cal veure aquest darrer mes d'agost que a les notícies, quan ens ensenyaven les imatges dels incendis forestals, si us heu fixat a molt detall, més que boscos es veien cases cremant-se. I això és la realitat. I el bosc ja, com qui diu, quasi no se'n parlava. Clar, això ens fa plantejar-nos que l'actuació que necessitem fer és no només de prevenció d'incendis, sinó, evidentment, d'actuar d'una manera més global en tota l'àrea del territori. Un territori que, parlant de biodiversitat, igual que el territori sempre s'ha dit que allà era mosaic, la biodiversitat també és mosaic allà. O sigui, no tenim un gran massís per tancar, diguem-ho així, per tancar o per protegir, sinó que tenim petites joies, molta biodiversitat, però situada en petits enclaus, a vegades al costat d'un poble, al costat d'una urbanització o en una riera. Són enclaus de biodiversitat que moltes vegades, que sempre han anat lligats i amb equilibri amb un territori de molta activitat humana tradicional. Aquesta activitat també s'ha perdut, la conseqüència ja la sabem, ja l'he dit moltes vegades, el creixement del bosc, l'ocupació d'antigues feixes, el tancament d'espais oberts, i aquesta és la situació actual amb l'amenaça dels grans incendis. Des de l'associació fa anys que estem participant en el programa Life Climarc, perquè entenem que podem parlar amb propostes més interessants que no només la prevenció d'incendis, que és la primera, però que hem de parlar de més coses, i amb la preocupació de com reestructurem i reequilibrem el territori. Anant a la pregunta, que és dir, com veiem mesures de protecció, evidentment som els primers que pensem que ja no interessats en la biodiversitat, sinó que aquest possiblement és el valor principal que podem aportar a les finques d'allà. El tema és de dir com apliquem això. Si la manera d'aplicar-ho és dictant mesures restrictives o de protecció simplement, la nostra manera d'entendre és que això no funciona perquè el territori en aquests moments està en un estat de desequilibri. O sigui, aquest territori que hi havia un equilibri forestal, agrari, social, en aquests moments està en desequilibri. Està en desequilibri i, per tant,
qualsevol pertorbació, hem parlat de la climàtica, també tenim la pertorbació d'ús social, que en aquests punts justament normalment els que tenen més diversitat són els més concorreguts en èpoques que no hi hagi sequera o hi hagi aigua, i també tenim la pertorbació aquesta d'abandonament, el qual fa que entenem que l'esperit, el que necessitem fer des de l'associació és anar a un projecte no solament forestal, sinó un projecte forestal, agrari i social i econòmic de territori, perquè tot l'altre serà fer actuacions de manera potser no sabem si sostenible en el territori. I una mica és la idea de la primera pregunta seria aquesta. Gràcies, Jordi. Joan, si vols. Gràcies, bona tarda. Primer de tot, dir que perquè la propietat... No se sent? Perquè la propietat accepti unes mesures de conservació i no les percebi com una càrrega, hauran de parlar el mateix idioma, perquè entenc que quan la propietat diu que vol conservar la finca, no és el mateix terme de conservació que pot utilitzar la part més ecologista. Ell vol conservar un llegat que li ha arribat, de la manera que li ha arribat, aprofitant-lo, i moltes vegades la paraula de conservació ve com aquella de no tocar res, i això la propietat no ho entendrà. O si no parlem o no utilitzem les paraules adientment i de la mateixa manera, difícilment ens entendrem. Això és una part. Després, hem de fer partíceps, igual que s'ha de fer en aquest projecte Your Yes, hem de fer partíceps a la propietat en què prengui les decisions per adoptar aquestes mesures, perquè llavors se les farà seves i les entendrà. Si no, difícilment les entendrà, més quan algunes, i digueu-m'ho dir així, perquè també s'ha de fer una mica crític, són incoherents o no són culpa seva. I posaré un exemple molt senzill. Aquest camí no es pot obrir per fer la gestió forestal perquè després hi passarà molta gent. La propietat quina culpa té de que hi passi gent després? No té res a veure amb la seva activitat. Òbviament que no està d'acord amb aquesta mesura. Ara, el primer és aprofitar aquella propietat que és proactiva i que vol participar en aquests projectes i en aquestes taules de discussió, de que estiguin allà, de que seguin, perquè ho volen fer i de vegades no els deixem. Aquest és un tema que és fàcil de millorar. I després, òbviament, no sempre s'entendran. Però la propietat el que sí que vol és unes regles del joc clares i estables, a la mesura que sigui possible. No pot ser que cada 4 anys els ritmes polítics, les regles del joc canviïn, les precisions canviïn o els informes no s'entenguin. Llavors tenim un aliat molt potent perquè som part de la solució, si és que no són la solució en el 80% de la superfície, amb la qual cosa hem d'aprofitar-lo. També hem d'utilitzar un llenguatge molt curós amb ells, amb la propietat. No li podem dir que estem perdent biodiversitat quan en la part forestal de Catalunya això no és cert. Llavors matisem les coses que es diuen, perquè llavors ens entendran millor, i si ens entenem millor, segur que tots ens entenem i arribem a un termini. Però quan, jo dic per l'experiència del Centre de Propietat Forestal, quan hi ha una mesura que és raonable, que es pot portar a terme, ni que li causi perjudici econòmic, la propietat ho entoma i ho accepta. A vegades més amb més reticència o menys, però ho accepta. El que no acceptarà són coses il·lògiques, però és que nosaltres tampoc ho acceptaríem. I aquí us hem de treballar una mica més i ser una mica més fi. Els informes que arriben i les propostes que arriben han de ser coherents, han de ser realitzables, perquè si no, no ens entendrem, sempre estarem com aquell és un sonat, que parli així, ¿verdad? No es poden fer treballs en aquell torrent per cranc de riu. Escolta, hi ha 10 anys que no baixa aigua per aquest torrent. Això no ho pot entendre cap propietari. És normal. Bé, ja està aquí, ja continuarem. Perfecte, molt bé, que hi hagi debat, Helena, si vols. Sí, jo el que anava a dir era molt alineat en el que estava comentant ara en l'Avian, que perquè algo passa d'una càrrega a un avantatge, el més important és primer saber quin és el sistema d'incentius dels propietaris forestals
i com podem fer mesures que estiguin alineades. I nosaltres en una enquesta ja fa temps, que vam llançar també gràcies al Centre de la Propietat, vam preguntar-nos què prioritzeu a l'hora de prendre decisions de gestió dels boscos. I el que prioritzaven els propietaris, en general, era jo prenc decisions pel risc d'incendis, per la bellesa paisatgística i pel tema de conservar animals i plantes, vull dir, el que anomenaríem de biodiversitat. Aleshores, això va plenament alineat amb els valors públics dels boscos. És el que vol la societat, no només ells. Nosaltres potser pensàvem que els valors més de la part de l'ús patrimonial o de la fusta, etc., serien els més valorats, però no necessàriament era el que el propietari posava endavant. Entonces, bueno, possiblement n'hi ha un espai per on començar, la cosa és després potser aquestes mesures, com s'acaben aplicant o com s'acaben explicant, o l'esperit segurament sí que està compartit en majoria, però potser són les mesures específiques el que potser és un tema d'explicar o com se presenten o realment com s'apliquen després. Aleshores, ahir tenim de tot, clar, tenim mesures purament econòmiques, que això per als propietaris en els quals tinguen unes pèrdues, ni que has mencionat, que de vegades fins i tot quan tenen pèrdues les accepten, però si tenen unes pèrdues és molt legítim que se demani una compensació i fins i tot un incentiu de més, perquè de vegades ja tot el tràmit farragós de preparar-ho ja implica una molèstia i estan finalment donant un benefici social. Nosaltres en els estudis el que hem vist és que el valor social que atribueix la societat a aquests boscos generalment supera aquests costos extra que tenen els propietaris, tant sigui perquè perden guanys o perquè tenen uns costos addicionals, vull dir, fer anellaments, tallar fusta perquè després es tira al terra, vull dir, no és un cost molt elevat, però és un cost més també, fer tots aquests inventaris, vull dir, són coses que el propietari a priori no entén el seu dia a dia. Aleshores, és una cosa addicional. Aquests costos, a priori, la societat estaria disposada a pagar-ne o a compensar. Entonces, aprofitem les eines que puguen ser per posar-lo en marxa. Però tenim més eines, vull dir, també hi ha eines de reconeixement social, eines de disminució de riscos, eines de... L'eina típica seria la sanció, que el propietari faci alguna cosa perquè tem una sanció, però aquesta segurament és la que més rebuig treu i no seria la més adient. Però jo crec que espai sí que hi ha i és possiblement un tema de llenguatge, de com s'explica. Moltes gràcies, Helena. Marc? Bé, primer de tot, moltes gràcies a l'organització, a les diverses entitats que heu participat d'aquest live, que realment és un goig veure com parlant la gent s'entén, i aquest és l'exemple. L'exemple del Biogest crec que és que hem obtingut uns resultats clars sobre aspectes de gestió i s'ha fet de la mà entitats de conservació, propietaris, entitats que fan gestió i, per tant, és evident que és el primer pas. Abans, permeteu una petita reflexió. Parlaves d'una enquesta en què la primera resposta eren, ara no recordo exactament, si elements socials, elements de conservació de natura i prevenció d'incendis. Jo m'atreviria a dir que hi ha un element de decisió que és previ a tot això, que segurament no devia sortir a les enquestes, que és que si a la gent no li surt a compte econòmicament fer gestió, no en fa. I és el gran problema que tenim en aquest país, que és que en la majoria de casos, per la dimensió de les finques, per la situació que ens trobem, la gent no fa gestió. I no fa gestió perquè sovint, primer, no tenen l'expertesa, però si no tinguessin l'expertesa, però si econòmicament fos rendible, la trobarien, però és que no surt rendible. I, per tant, el problema que tenim és que no es fa gestió. I quan dic no es fa gestió és que no es planifica. Vull dir, la no intervenció planificada és gestió. La intervenció planificada és gestió. La intervenció sense planificar pot ser gestió, però la no intervenció no planificada és no gestió. I aquest és el gran problema que tenim com a país. I és un problema que evidentment deriva bàsicament de les decisions que hem pres com a societat de prioritzar en un mercat globalitzat una sèrie de sectors
que tenien un valor afegit més alt en detriment d'uns altres. Es va triar així i es va considerar així quan es va crear la Unió Europea i quan s'han anat generant aquests mercats internacionals. I això ha repercutit clarament sobre el preu, no només de la fusta, sinó de les matèries primes forestals i del conjunt de les matèries primes del nostre planeta. Alhora s'hi ha afegit un altre factor. Ahir sortia la notícia que a Brasil ara és hivern, com sabeu, hi va haver una punta de 45 graus de temperatura en una onada de calor. I aquesta és la realitat que vivíem fa 2 mesos amb els incendis a Grècia i posteriorment amb les inundacions i que podem anar replicant una i altra vegada en els propers 6 mesos segurament i en els passats 3 anys. Estem en una situació d'emergència climàtica. I això ens obliga a fer dràstics replantejaments, i això és una realitat. O sigui, no és el mateix la gestió forestal fa 70 anys que ara. No és només pel preu de la matèria prima que en pugui sortir, sinó especialment també perquè estem davant d'una situació en què els climes mediterranis estan davant d'un risc molt greu de canviar dràsticament els seus paisatges. I això ens aboca, evidentment, no voldria generar catastrofisme, però el que vull posar de relleu és que podem fer coses. No està tot perdut, no depèn tot de nosaltres, tampoc, és evident. Vull dir que de nosaltres vull dir de Catalunya i els catalans. Vull dir que això és un tema global i, evidentment, si puja molt més la temperatura no tindrem pas solució per moltes accions que fem. Però si emprenem, i som una mica conscients del que ens depara el dia de demà, podem ajudar amb una gestió que s'enfoqui no només des de la visió del producte, sinó també del servei. Aquest és el gran escenari que hem de canviar des de la meva perspectiva en la crisi ambiental global. No podem només valorar els quilos de matèria prima que generen, sinó també hem de poder valorar que aquesta matèria prima s'ha obtingut d'una forma que afavoreix la conservació de la biodiversitat, o que aquesta gestió, encara que no generi una matèria prima, també pot aportar una sèrie de serveis. Una sèrie de serveis que, per desgràcia, la Generalitat i el conjunt de les administracions, de moment, fins fa poc, no tenia massa en compte. Mica en mica, cada vegada més. Però segueix amb una gran barrera que és, i per mi, possiblement, el factor primordial, que és que si s'està proveint un servei a nivell sanitari, si s'està fent una atenció psicològica a algú des d'una empresa o entitat per donar suport a persones, aquest servei és un servei per al benefici de la societat i es cobra, no? No et donen una subvenció per si el vols fer, t'ajuda una mica. Si tu estàs fent un servei per al conjunt de la societat, s'hauria de poder remunerar com a tal. I el gran repte, jo crec, de futur, no proper, sinó a llarg termini, és que es pugui remunerar per un servei al conjunt de la societat. Per exemple, els crèdits climàtics. Alhora, vull posar de relleu que el que deia en Juan Luis té en certa part raó i per això des del govern som molt conscients que això ho hem d'accelerar i per això hem fet aquest acord de col·laboració entre les dues direccions generals que en molt breu donarem diversos resultats i que ha de servir perquè l'administració perquè l'administració no posi pals a les rodes, perquè l'administració acompanyi a que es facin les coses bé, perquè l'administració ajudi a que aquesta gestió reverteixi en el conjunt de la societat. I això no és que ho hagi fet ningú malament, no vull buscar culpables, simplement vull posar de relleu que la comunicació és complexa i és difícil. I en molt poc temps hem hagut de virar molt, cadascú des de les diferents administracions que hi ha i des de diferents departaments i direccions generals que hi ha, han hagut de virar molt en aquesta visió i se'ls ha d'acompanyar a tots i cadascun en incorporar aquest vector ambiental, aquesta visió ambiental i entendre'ns i compartir per poder desenvolupar un camí comú. Això, segurament, és el paper que no ha sabut fer prou bé anteriorment al conjunt de l'administració pública
i que hem de fer més i més. Menys i menys, cadascú la seva petita especialització i més entendre la visió global. I per tant, i de forma indispensable, aquí la propietat també hi té un rol. Ajudar a que l'administració entengui aquesta complexitat i a treballar des de la complexitat, perquè la problemàtica ambiental global és una complexa i és a llarg termini, té molta inèrcia. Per tant, o la resolem des de la complexitat o intentar buscar respostes simples, petites i concretes és molt difícil. Per tant, què hem de canviar? Doncs segurament hem de canviar la manera de fer, hem de canviar la manera de relacionar-nos amb tercers i la manera de pensar. Pràcticament res, no? Però ho hem començat a fer. I estem segurs que pas a pas resoldrem problemàtiques que semblaven insalvables en base a exemples pràctics. I aquí és on, bàsicament, posem de relleu que el que ha de fer, sobretot l'administració, és impulsar, donar suport no només econòmic, sinó sobretot en manera de funcionar a aquelles accions que ajuden a contribuir a aquesta situació de crisi ambiental global. Moltes gràcies, Marc. Doncs seguint una mica amb el fil del que comentes i precisament en paral·lel que hem anat desenvolupant aquest Live Be Your Guest, hem vist algunes d'aquestes eines que anàveu mencionant per aquí i aquesta incentivació. El Matías ha fet una primera presentació, però hem vist això, en el marc del Life Climar, aquests crèdits climàtics que inclouen paràmetres de biodiversitat, carboni, aigua i com això pot promoure inversions en empreses privades, en el marc de la seva responsabilitat social corporativa. Hem vist també recentment aquest registre que entrarà en vigor d'iniciatives de finques amb iniciatives de conservació, que ha de ser l'antesala perquè puguin haver incentius fiscals, subvencions, ajuts i, per tant, incentius a la propietat. I aquesta recent també línia d'ajuts, en el marc del Fons de Patrimoni Natural, des del Centre de Propietat Forestal, per aquestes mesures que explicava ja en Matías, d'integrar la biodiversitat en la gestió forestal i la creació de reserves forestals. I en el marc de tot això, Déu-n'hi-do, ostres, penso que ho hem de celebrar i ens hem de vanagloriar del fet que tot això estigui passant. Penso que realment és una gran notícia. Tot i així, des de cada àmbit al que representeu, des de la propietat, trobeu a faltar alguna cosa més, els que coneixeu ben bé quines són les inquietuds o el que més s'ajusta i necessita la propietat per poder realment passar a l'acció, i cadascú des de la seva organització que creieu que hauríem de fer encara més, no? Sí. Bé, tal com diem, el problema és complex. Referent als ajuts, evidentment, els ajuts sempre són benvinguts, però a vegades ens pot passar que no estem encara preparats per rebre'ls i per executar-los correctament. Llavors, què vol dir això? Que si el problema és complex, ens cal, primer de tot, un projecte clar de territori, ja no dic forestal, sinó de territori i de país, perquè a vegades quan diem territori no pensem que el territori hi ha persones i un país és territori en persones. Per fer això, aquest projecte, siguent transversal, evidentment ha de ser forestal, ha de ser agrari, ha de tocar, i també ha de ser que reactivi l'activitat econòmica i social relacionada amb el que és el món rural. Per fer això, i possiblement, quan parlem d'activitat econòmica, hagi de ser amb uns paràmetres d'una nova economia que si no ens quadraran els números i les maneres de fer, i pensant especialment en les generacions joves, que són els que en tot cas han d'impulsar aquests nous models d'economia. Dins d'això, per fer aquest projecte, el primer que ens cal és sumar el territori, i sumar vol dir, per una banda, nosaltres treballem des de l'associació forestal, però hem de delimitar un projecte dins un àmbit territorial coherent. Hem de sumar primer de tot els ajuntaments, hem de sumar les entitats del territori, com el possible parc agrari, com possibles moviments cooperativistes que hi hagin dins el territori, i ser capaços llavors
de definir un projecte, redactar un projecte on realment puguem abocar els diferents recursos, siguin ajuts públics o siguin a través del Climar que estem veient també, els recursos privats que cada cop, procedents d'empreses que volen fer RSC, que cada cop estan trucant a la porta que volen col·laborar en projectes. Aquests recursos privats normalment arriben a trucar a la porta i quan truquen a la porta el primer que diuen volem plantar arbres. Especialment nosaltres que vam tindre l'incendi de Caral, truquen a la porta i volem plantar arbres. Ja us en deixarem plantar algun per allà l'incendi, els que els diguem nosaltres, però el que necessitem és potser tallar-ne algun també. És un discurs que hem d'explicar i entraran. Aquestes organitzacions estan també entenent aquest discurs, hem de fer pedagogia, però seran uns recursos importants, molt importants, que hem de tindre en compte. No n'hi haurà prou amb això, perquè tornem a estar amb el mateix. Si ens truquen aquests, tenim recursos, tenim subvencions, si no estem preparats per realment poder utilitzar i poder viabilitzar correctament aquests recursos, no tornarem a no estar enlloc o els haurem passat de llarg. En aquest punt, segurament és clau fomentar a nivell d'aquest àmbit territorial en què tingui aquest projecte la creació d'algun organisme tipus supramunicipal participat per ajuntaments i participat també per aquestes entitats que impulsen el projecte. Nosaltres des de l'associació estem impulsant un projecte d'aquests a la Vall de Carme amb 3 municipis, l'associació, també una cooperativa, el Parc Agrari de la Conca d'Òdena i altres entitats, i en aquests moments estem plantejant el definir un organisme supramunicipal per poder realment col·locar aquests recursos i tenir un equip tècnic propi que realment pugui definir el projecte i pugui donar curs a aquests recursos, perquè si no, només farem reunions de parlar. Una mica és la idea. Molt bé. Juan Luis. Bé, gràcies. Nosaltres valorem aquestes iniciatives molt positivament. Estem implicats en 2 d'elles de ple. Estem molt il·lusionats amb el tema dels crèdits climàtics. Vull agrair una altra vegada al Gabriel, que està aquí a la sala, i a l'Iñaki de l'Oficina de Canvi Climàtic, tot el suport i tot el treball conjuntament que s'ha fet amb l'equip del centre. Tenim molta il·lusió perquè és la primera vegada que veiem empreses privades que volen finançar la gestió forestal més enllà de les plantacions i creiem que té un gran recorregut això. I la segona línia que hem tret aquest any de les subvencions també ha estat positiva. Ha estat de pressa, ha estat en una mala època, el mes de juliol, el mes d'agost, no era una època, diguéssim, propícia per demanar subvencions, però segurament us haurem de demanar més calés als 2 directors generals perquè la dotació pressupostària segurament que l'esgotarem. En aquest sentit, són iniciatives positives, però crec que hi ha una que està pendent i que per molt que lluita el sector no s'acaba d'aconseguir, que és el tema de la fiscalitat. I crec que aquest pot ser el que realment provoqui un canvi de tendència, perquè la línia d'ajudes aquestes de les reserves forestals està molt bé, però l'administració sabeu que té els recursos que té. I moltes vegades, jo porto molts anys sentint a molt propietari que deia jo no vull cobrar, però no vull pagar, no em donis calés, però no em cobris. Llavors jo crec que el tema de la fiscalitat, de millorar l'IRPF, millorar l'IVA forestal, hi ha una sèrie d'actuacions que són complicades perquè tots els sectors van a les agències tributàries a dir jo soc diferent dels altres i òbviament els estats no poden fer compartiments estancs, però crec que aquesta s'ha de continuar treballant perquè arribi a ser realment un pas de torc, diguéssim, ja definitiu, perquè si no, amb els pressupostos de la Generalitat del Departament de Centre de Protecció Forestal no arribem a cobrir les demandes, però vaja, és que no us podeu imaginar, us daré números, les convocatòries d'ajuda són de 4 milions i hem arribat a tenir demandes de 20 milions. Clar, amb això no arribarem mai. La part privada finançarà cada vegada més per responsabilitat social corporativa i també perquè les reglamentacions europees els estan mirant.
i han de fer ara un informe de l'estat no financer de les empreses on han de posar la seva petjada d'aigua, la seva petjada de carboni, i és això, no ens enganyem, la responsabilitat social corporativa és la cara amb les que em venen, però al final jo dic, a mi em dóna igual amb la cara que vinguin, mentre aportin solucions i aportin finançament, que és el que necessita el sector. I res més, esperem que continuem amb aquestes línies i qualsevol idea que tingueu també serà benvinguda una mica per continuar treballant. Gràcies. Sabeu perquè fer com la deia llista. el director, és que no hi ha rendibilitat, perquè si hi hagués rendibilitat potser no estaríem parlant d'aquests problemes. Helena. Bueno, jo veig, efectivament, des de la part de la Unió Europea ens venen com dues coses una mica diferents, contradictòries. Per una part, aquesta nova reglamentació, etcètera, que probablement farà que se mobilitzen més recursos privats cap a la biodiversitat, i això és positiu, però si tenim el territori preparat per aprofitar-lo, perquè si no, igual s'acaba anant no sé on, a Brasil o on siga, que és on ja en tenen una mica això més treballat. Però per altra banda també tenim aquests fons del PDR, que ara ja no és PDR, el PPAC, etcètera, però igual de cara a les administracions sempre he escoltat que és que són molt inflexibles. Entonces, establir una línia pròpia d'aquests ajuts jo crec que ha sigut un pas superinteressant, que potser ja tocava, ja està molt bé. Estem ara assimilant-nos a altres països europeus que ja en tenen ajuts de cara a la biodiversitat forestal, i ara crec que l'important també és crear una regularitat, o sigui, que se vagi aprenent, que aquest any hi ha hagut una gent que ha sol·licitat, i veurem com surt, però si en propers anys o amb una certa regularitat això va sortint, els propietaris ja poden anar planificant les seves accions, la seva planificació, ja saben que això està possible, i és una manera també d'enviar un missatge de que no és només aquest any perquè tenim 2 directors generals il·luminats, sinó perquè realment la societat ho valora d'una manera contínua i positiva endavant. Aleshores, i també perquè és un aprenentatge, perquè ara tindrem a diferents tècnics que estaran aprenent a com fer aquests IBPs en CAP, etc. Entonces, capitalitzem tot això. Ara, això, el pla territorial que deies, això ha d'haver un ens catalitzador que facilite que aquests propietaris, perquè els propietaris aquí són petits en general, després n'hi haurà mitjans i més grans, però això són menys. Per fer accions que realment tinguin un impacte positiu en la biodiversitat estem parlant d'algunes escales que entenc, igual que els incendis, tindran que tenir una dimensió supramunicipal, o sigui, tot el que siguin ens supramunicipals que tinguin una planificació més territorial serà positiva, i serà positiva també, per exemple, de cara a fons privats, perquè estan els crèdits climàtics que heu parlat, però també n'hi ha fons d'inversió de futur que estaran buscant aquest tipus d'inversions, i les inversions amb impacte, i per ahí va el món. I ells no van a finançar a un propietari individual, sinó coses que siguin més col·lectives, més a gran escala. Aleshores, tots els passos que siguin per facilitar aquestes activitats a aquesta escala jo la veig superinteressant. I de les altres, a mi em sembla molt interessant la part aquesta de reserves, de la línia de subvencions que s'ha llançat ara. Jo crec que seria interessant fer un anàlisi d'impacte de com se va implementant a llarg temps, per exemple, si hi ha més connectivitat. A nivell de la gent que estudieu biodiversitat, doncs veure si realment això està ajudant a que hi hagi uns índexs que vagin millorant a llarg termini. I la fiscalitat positiva, doncs clar, endavant. Només recalcar que, per exemple, en Finlàndia ja n'hi ha un IVA reduït per a alguns productes forestals, per exemple, i això pensant en els berris, en els fruits vermells o en els bolets, ells ja en saben que per al sector és que si no, no se mantindria el seu sector aquest, i ara és un sector en auge, no? Per què no intentar seguir lluitant i que l'administració sigui més reticent? Marc, i tanquem aquesta la rodona, que jo pateixo, vaig mirant la Roser, perquè sé que vol ser estricte amb el temps, si estan dient coses molt interessants, però... Vaig ràpid. No, bé, jo si pogués triar, pujaria el preu de la fusta. Això ens salvaria tots, Això aniríem tots perfecte, però com que no soc l'Organització Mundial del Comerç, doncs no en puc. I per tant,
Jo coincideixo amb molts dels companys, Jordi, necessitem un projecte de país i l'estem fent. Fins ara ha sigut molt complicat. Jo crec que tenim la sort en aquests moments d'una anomalia democràtica que no s'havia produït mai a Catalunya, que el govern hi ha un sol partit. I això ajuda molt, Si us penseu que no, ajuda molt, perquè el diàleg és fluid. A més, l'autoritat ambiental i l'autoritat forestal es veuen cada dilluns al matí a parlar i a negociar, a compartir penes a vegades per la lentitud de la Generalitat, que això és un factor que també és molt determinant a l'hora de desenvolupar projectes, però hi ha un diàleg i estem construint. Segurament ho veurem més tard del que ens hagués agradat als directors, però ho veurem, perquè mica en mica aquesta sinergia es va creant. Hi ha una realitat també social. Estem molt lluny, la societat urbana de la societat rural. I no és problema només de la societat urbana, és un problema de país. I quan et ve l'empresa de torn a dir vull plantar arbres, l'altre dia ho parlàvem, ens passa a tot arreu, a totes les situacions, no és un problema del sector forestal, és un problema del món rural. Que és que ve el turista de Barcelona, va a un gorg, es banya amb el gos deslligat, es fica crema de bany i es pensa que ells han fet una cosa preciosa, quan han generat un impacte ambiental, social i econòmic, segurament en la societat molt major del que puguin arribar a tenir ells com a benefici. I per tant, hem de conscienciar molt. Com sabeu, nosaltres l'any passat ja, de la mà d'alguns de vosaltres, vam començar aquesta campanya d'espais naturals, perquè la gent entengui que els espais naturals, primer, tenen una propietat, importantíssim, ens hi trobem tots, sovint, i aquesta propietat hi ha un món rural actiu, hi ha una pagesia, hi ha una ramaderia extensiva també, que no té per què aguantar el gos deslligat que s'ho vol passar bé fent de gos pastor. I aquesta és una realitat creixent que hem de revertir. I aquí és on estem treballant intensament. Perquè sense aquesta conscienciació la resta és molt difícil. Implementar legislació quan no hi ha conscienciació és molt difícil. Hem de conscienciar, hem de treballar, hem de fer entendre a la gent que les coses es fan diferent. I després ja traurem el garrot si cal. Però el primer factor és explicar-los com fer-ho diferent. També hem d'explicar que aquells impostos que tant els emprenya pagar quan els arriba la factura de l'impost dels vehicles contaminants del CO2, aquests impostos van per alguna cosa. I aquestes iniciatives que comentava Juan Luis, doncs un és fons climàtic i l'altre és fons del patrimoni natural. Ho tenim clar, ho hem d'explicar, perquè aquest impost, el món urbà, no sap on va. I ho hem d'explicar millor, i això és responsabilitat nostra, però també vostra, perquè la gent entengui que no només paguen per depèn de què, sinó paguen per coses que s'acaben materialitzant en fer millor les coses. I per últim, en relació a la fiscalitat, jo crec que hem fet aquest pas tan important que és el registre. El registre és el primer pas per identificar com podem afavorir aquelles propietats no forestals, rurals, que s'apunten a intentar extreure aquesta visió positiva, a guanyar-ne alguna cosa de la conservació de la natura. Que no sigui, trobem uns màrtirs que ens pagaran la conservació de la natura, que es diu món rural, i el món urbà compra això amb uns màrtirs. I no és així. Jo estic segur que el món rural i el món urbà es poden entendre, s'entendran, i no pot ser d'altra manera, perquè si no, no avançarem. I per tant hem d'agafar exemples com la llei de renaturalització, no per oposar-nos-hi, sinó per aprofitar-ne perquè acabin repercutint sobre el món rural, sobre les activitats rurals, perquè hem d'abandonar aquest dualisme cartesià d'activitat humana versus conservació de la natura i començar a comprar el discurs que l'activitat humana i la conservació de la natura formen part d'un mateix tot. I si no comencem a treballar des de la finalitat de clarificar en un registre i treballar en un registre que després permeti compensar, afavorir aquelles finques que ja veuen factible fer aquesta activitat, que no dic que hagin de ser totes, ho poden ser els que vulguin. És un registre voluntari i ha de ser així. Però és el pas indispensable per poder emprar aquest camí. Per tant, content que s'hagi aprovat el registre, content de poder estar aquí avui amb vosaltres i compartir aquestes reflexions. Qualsevol cosa
la meva homòloga tancarà i per tant també podrà portar-hi la seva visió, però tingueu clar que el govern aposta per una gestió forestal sostenible, aposta per posar en valor els serveis ecosistèmics i els serveis de la natura i aposta també perquè la resiliència de la nostra societat sigui a llarg termini. I això només es pot fer amb ecosistemes que també són resilients. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies a tots quatre per les vostres intervencions. Penso que ha estat molt enriquidor. Aprofito ja que en Marc ho posa tan fàcil per reclamar públicament aquests incentius fiscals que vagin de la mà d'aquest registre i ens els veiem properament, ben aviat. I res més, també en Juan Luis ho deia, aquestes regles del joc. Crec que aquest Live Your Gest precisament ha contribuït a això, que és posar aquestes regles del joc i amb totes aquestes eines que han de facilitar el camí. I ja està, passem a la segona taula rodona. Sí, podem? Va, perfecte. Sí? Vinga, doncs no marxeu, sisplau. 10 minuts, va, posem el cronòmetre. Molt bé, no sé si hi ha el micròfon per aquí i podem fer un parell de preguntes. Per allà baix. Bona tarda, Quim Coc de l'Associació de Propietaris de Camprodon. Primer de tot, celebro de tot cor el canvi de tarannà de l'administració respecte als propietaris. Segon... No se sent, No ho sentim. Dic, en primer lloc, que celebro de tot cor el canvi de tarannà de l'administració respecte als propietaris. Segon, també celebro aquesta visió que ens ha donat en Marc Vilaú d'una biodiversitat en què l'ésser humà en formi part. Crec que és un element més de la biodiversitat i que l'enriqueix. I un cas concret, que és que compta ànims amb les mesures d'incentivació d'actuacions adreçades a la biodiversitat, però compta on van aquests diners. Per un motiu, i us posaré un exemple molt clar. A la província de Girona, aquests diners van a una empresa en concret. O sigui, no hi ha competència. Si tu vols fer una aclarida millora, si tu vols fer una recuperació de pastures, has de passar pel tubo i el primer que et pregunten és quant t'han donat de subvenció. Si no respons, no hi ha actuació. I si respons, has quedat amb el cul a l'aire. I funciona així. Després el que deia el Juan Luis, dius, no, és que jo vull no haver de pagar. A veure, una cosa és que et faci una factura i una altra cosa és que no hagis de pagar, però és que el preu de no pagar és que et saquegin el bosc d'aquí 10 anys. I això un propietari ara mateix no té mitjans per controlar-ho. O sigui, aquest ajut a l'actuació forestal sostenible no arriba. I el propietari forestal no té cap mena d'instrument, cap mena de recolzament de l'administració per fiscalitzar quan hi ha un pacte de dir retirarem tantes tonelades de fusta, doncs que això es compleixi. En la pràctica, aquest ajut no arriba, es queda amb un oligopoli, es queda amb una superempresa d'actuacions forestals. Això que deies, Marc, que pugi el preu de la fusta, però si ha pujat, hi ha hagut gent a Catalunya que s'hi ha enriquit, però no el propietari. Només hi ha aquesta reflexió. Moltes gràcies. Bé, doncs per al·lusions contestaré jo. Això és una manera de veure les coses i tens raó, jo no ho poso en dubte, però des del Centre de Reportatge Forestal ho veiem des d'un altre punt de vista, que són la superfície que s'ha treballat. Si això ho ha fet una única empresa o ho han fet 10, seran qüestions del mercat en la qual l'administració no pot entrar, i això també ho heu d'entendre.
Hi ha altres possibilitats, des de la pròpia organització de la propietat, que munteu cooperatives, ja ho sé, ja m'explicareu que ja en sé la pel·lícula, que són complicades, que no funcionen, que després van a la ruïna, tot això, però el que és el sector econòmic i les empreses que fan els treballs, des de l'administració, nosaltres poca cosa podem fer. No m'he explicat bé quan jo deia que el propietari no volia pagar, em referia que no vol pagar impostos, no les feines. O sigui, el que jo he percebut de molta propietat és que, ostres, aquell IRPF rebaixa mal, que jo el dedicaré al bosc, les inversions que jo faci al bosc que em desgravin, m'entens? Que sigui una fiscalitat realment positiva, que el que jo faci em compensi per no haver-te de demanar calés. Això és el que jo volia expressar. En com està muntat el sector i les indústries i els rematants, aquí poca cosa podem fer. El que sí una mica, el problema que comentava amb Jordi és que quan aboquem massa calés de cop, més calés del normal de cop, no hi ha estructura per assumir. Amb la qual cosa, també una reflexió per l'administració és que no podem passar de 0 a 100 en 0, sinó que tot ha de ser progressiu perquè el sector s'ha d'enfortir, ha de tenir una continuïtat, com deia l'Helena, perquè si no, després les empreses fan aigua i van a la quiebra, i tot això és complex, però no dic que no tinguis raó, Quim? Gràcies. Alguna altra pregunta? Reflexió? Sí, gràcies. S'ha parlat del tema d'incentius econòmics, que és important. S'ha parlat de la fiscalitat, que potser està només important perquè l'economia és la ciència dels recursos limitats. Moltes vegades des del sector, inclús a nivell estatal, s'ha tirat endavant una proposta que és que el propietari, el silvicultor, pugui estar tractat com està tractat, per exemple, moltes altres persones no físiques però sí jurídiques. Si jo faig una inversió en una fundació que fa una millora o una intervenció al bosc de casa meva, o una tercera persona fa una intervenció, aquesta aportació que es faci per fer aquest treball tindrà una bonificació. Si jo faig directament aquesta inversió, no. Llavors la pregunta és, ha de passar sempre a través d'una entitat del tercer sector perquè se'n pugui reconèixer aquesta tasca? La fiscalitat ha de dependre de tercers o el propietari creieu que també es podria beneficiar d'aquesta fiscalitat? Perquè hi ha propostes, hi ha hagut diferents iniciatives que s'han portat inclús al Congrés, que és, per exemple, posar el que deia l'avi, el propietari que fa una inversió que pugui tindre una desgravació a nivell d'IRPF, si és una empresa a nivell de societat. Aquest és un punt. I la segona pregunta seria, hem parlat de diners però no tots són calés. Abans deia, i crec que un estudi de la xarxa també ho comentava, també apuntava en aquest sentit, que moltes vegades el que hi ha per part del propietari, el que se sent la persona que està al dia a dia a la gestió del bosc, és una mica criminalitzat. És el que en talla arbres, és el que en embruta els camins, és el que en va amb el tractor, és el que en fa soroll amb els xerracs. Pensem que la pregunta seria si creieu que caldria prestigiar i d'alguna manera valorar la persona que està invertint en la gestió. Per exemple, com es fa en l'àmbit de l'agricultura, la persona que s'hi dedica professionalment té una sèrie de facilitats, té una sèrie de reconeixements. En l'àmbit de la gestió del bosc, la persona que està compromesa amb la gestió, que inverteix en la gestió, també hauria de tindre certes facilitats, hauria de tindre cert reconeixement a nivell d'administració. Creieu que seria un camí a explorar? Gràcies. Jo, si us sembla... Crec que les dues preguntes són molt interessants. Començaré per la segona, sobre el reconeixement. Jo crec que més que reconeixement és que la gent entengui què vol dir el món rural. Torno allà mateix on te parlava abans. El món urbà veu tallar un arbre i s'espanta. Però igual que veu que maten un porc i es fica nerviós, però després ve mengen hamburgueses, i bé s'escalfen, i bé tenen una taula de fusta a casa. Llavors, o entenem el que la investigadora Vicky Reyes de la Universitat Autònoma de Barcelona diu la perspectiva biocultural, que és que nosaltres som una espècie més, no som ni millor ni diferent, som una espècie més al planeta. I per tant, evidentment, consumim recursos. El que hem de fer és consumir-los de forma lògica i sostenible. Llavors, que ho entenguin, perquè el que no pot ser és que neguem part de la nostra realitat. I això,
sigui, criminalitzar tallar un arbre és negar part de la nostra realitat com a espècie, perquè, no sé, la visió clara d'una taula de fusta és l'exemple que d'algun lloc ha sortit i té lògica. I en molts casos, municipis rurals que viuen d'estufes de pèl·let o de biomassa, doncs aquesta és la realitat. És la realitat que hi ha una tradició biocultural que, si l'obviem, ens fa patir molt. I no és posar en valor la figura de la persona que gestiona, perquè seguim sense entendre què fa. O sigui, el que necessitem és que entengui què fa i després ja es posarà en valor. Si no saben què fa i no entenen que la fusta va parar en un lloc que després l'acaben consumint, difícilment podran apreciar això. I, per tant, sobretot, jo aniria cap a la culturalització del món rural. O sigui, que la gent a escola entengui això, el cicle de la fusta, el cicle del menjar, el cicle de tot plegat. I pel que fa a la fiscalitat, jo crec que hem de fer una reflexió global. O sigui, la fiscalitat s'ha de fer per la conservació de la natura, s'ha de fer, sí o sí. I s'ha de fer, i tenim l'oportunitat de fer-la ara. Portem des de l'any 85 amb una llei d'espais naturals que és caduca, que està obsoleta. S'han intentat reformes de lleis de biodiversitat o de lleis de patrimoni natural, però el que estic convençut és que nosaltres volem proposar una llei de la biodiversitat en la visió que celebrava el company de l'Alta Garrotxa, que és que l'hem de fer entre tots. I, per tant, aquesta nova llei de biodiversitat que plantegem vol ser l'ocasió perfecta per posar en relleu això, aquesta fiscalitat diferent. Per què? Perquè realment o treballem des dels diferents aspectes de la fiscalitat, també en la propietat, però també en la gestió i en els diferents actors que juguen en la conservació de la biodiversitat, o no farem res transformador. I necessitem coses transformadores, perquè la crisi ambiental no és d'aquí 20 anys. El 2030 hem de tenir resultats fets si no volem començar a llapar fort tots plegats. Per tant, aquesta és una mica la reflexió. El tema de l'educació i la formació, jo opino que ens aniria molt bé que entre tots generéssim un material divulgatiu, no només la televisió, sinó materials en el llenguatge que necessita per explicar a la societat, per explicar a les escoles, perquè totes les organitzacions, siguin associacions, puguem realment tindre material per poder fer sessions divulgatives tant orientades als propietaris, com orientades a les escoles, com orientades a la societat. Perquè si no, la realitat és dir, un dia fas una reunió de propietaris, t'has de muntar un PowerPoint així a mano, i quan el missatge que diem és un missatge que és comú i que aniria molt bé disposar d'un potent material per totes aquestes divulgacions. Última pregunta i canviem de taula rodona. Hola. Bé, era una curiositat. Que al llarg de tot el dia no he sentit parlar de silvopastura i no sé si s'ha tingut en compte el projecte, la BioGest, però també era pel segon bloc per aquest tema dels incentius, si és un tema que des del desconeixement surt rendible o no, o pot activar més la gestió forestal com una eina més tova o més rendible, no sé, perquè parles amb propietaris que som ramaders, és una curiositat. A veure, jo no puc parlar del projecte perquè sembla que no l'ha tocat, però sí les ajudes que tenim en el programa de desenvolupament rural, una de les actuacions són fer adevessaments o buscar aquest silvopastoralisme. Si surten els números o no, això ja hauries de parlar amb els ramaders. No crec que surtin massa bé perquè cada vegada hi ha menys ramats. Però que és interessant, jo crec que això no hi ha cap mena de dubte perquè és una mica recuperar aquest mosaic que sempre estem parlant, que hem perdut, i això és una via de recuperar-les, a part de les avantatges que pugui tenir el pasturatge per la millora de pastures i tot el tema de biodiversitat. Però crec que en el projecte, no sé, algun del projecte, no sé si l'ha tractat el tema. La resposta molt curta és no s'ha treballat la silvopastura perquè negar dins els objectius ni s'havia plantejat així des del principi. Per mi, la silvopastura és un clar exemple
d'incorporació del vector ambiental, també. Vull dir que és una línia que el govern defensa i que el govern hi treballa. No puc dir més. Molt bé, ho deixem aquí per donar pas a la segona taula rodona, que si no ens farà molt tard. Gràcies.